directe a TV3. Bona nit, Jair. Bona nit, Natza, ben trobada. Efectivament. I bona nit també als estudiants catalans, que segons l'últim informe PISA estan a la cua de l'Estat en matemàtiques, ciències i comprensió lectora. Sí, sí, sí. Posa aquesta música. Posa. Sí, bueno, posa aquesta música, però mirem al costat bo, perquè, atenció, en comprensió lectora en català som els primers! Soy catalán. ¿A qué quieres que, a qué libro de Mercè Rodoreda quieres que te gane? En fi, aquesta davallada tan gran té una explicació, eh? És la primera avaluació de nivell després de la pandèmia i ja sabem què passava a la pandèmia. Sí, que els alumnes des de casa no van poder adquirir els coneixements com cal. No, no! Que ens ficaven el palet del nas, del PCR, fins aquí, remenaven. Els alumnes catalans tenen el cervell foradat. Sí. Encara gràcies que sàpiguen els colors. Sí, sí. Catalunya està per sota de la mitjana de l'OCDE i d'Espanya. Respecte a l'anterior informe PISA, Catalunya ha perdut 22 punts. Seria l'equivalent a un curs sencer. Catalunya, en matemàtiques, ha perdut el nivell equivalent a un curs sencer. Els alumnes catalans van tan endarrerits que el Departament d'Educació a partir d'ara es dirà Rodalies. Oh! Oh, quin mal! No, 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 no. Sí, sí, podeu aplaudir, podeu aplaudir. En canvi, l'educació a Madrid està molt millor perquè tenen millors professors, com els nens d'aquesta escola, on ahir els va venir l'exministre Jaime Mayor Oreja i els va dir coses com aquesta. Yo siempre digo, España hoy está en caída libre. La culpa no es la Constitución del 78. La culpa es de un proyecto letal suicida que sumó a la izquierda socialistas, comunistas y nacionalistas, cuyo capitán general fue esta organización terrorista que se llama ETA. Però quina bogeria és aquesta? Proyecto letal suicida, cuyo capitán general es ETA. La monja ha estat a punt d'assenyar-se i escopir al terra quan ha sentit ETA. Sí, el que sorprèn de la monja és que no li hagi fotut un calbot, perquè dic jo que fer-se palles mentals també deu ser pecat, no? Sí, home, i tant! Home, és tocar-se fortíssim. De fet, Mayor Oreja, Menor Cerebro, no ha estat l'únic membre del PP que ha citat ETA a les últimes hores. També ho ha fet Ayuso, que ha dit «Seguimos luchando contra ETA en sus distintas versiones». Per Ayuso, ETA ha evolucionat com un punyetero Pokémon. Sí, senyor. Mayor Oreja, Ayuso, Aznar... Sembla que els del PP estan competint per veure qui avança a l'altre per la dreta. Estan jugant al Superfacho Cup. Sí, el joc d'aquest Nadal, amigues, ja el podeu demanar als Reis. Sí, bueno, crec que el rei també hi surt. Tornant a Mayor Oreja, el projecte suïcida capitaneado por ETA no va ser l'única tonteria que va dir el Col·legi de Monges. Va tenir temps per més. El nacionalismo es un puente... Pues bien, sociedades conservadoras religiosas y tradicionales, vasca y catalana, cuando cruzan el puente, esas sociedades se transforman en sociedades en la extrema izquierda. Sembla un problema matemàtic, oi? Si un vasco i un català cruzan un puente, ¿cuándo se encuentran con Stalin, Lenin i Marx? Responda, señorita Natza. No lo sé, no lo sé, soy catalana, tengo muy poco nivel de matemàtiques. Ara ja tenim aquesta excusa. Esteu prou evangelitzats? Jo crec que no. Crec que voleu veure un altre vídeo de Mayor Oreja. Som-hi, doncs. Hemos sufrido el enaltecimiento de un derecho que se llama la autodeterminación en el ámbito de las personas. Es decir, tú te autodeterminas para elegir el género que quieras. Tú te autodeterminas para abortar cuando quieras. Tú te autodeterminas para matarte a través de la eutanasia cuando quieras. A la segunda etapa es donde va a haber una autodeterminación de las comunidades. ¿Adit? Autoermines, que és un nom d'un concessionari. Sí, sí. Si ho he entès bé, crec que Mayor Oreja ens acaba de dir que Catalunya és trans. Perquè li diu autodeterminació a tot. Sí, sí. Fes curses.
Sí, sí. Això què és? Jo dic una cosa. Ara, quan una amiga em digui acompanya'm a la mani de l'autodeterminació, no sabré si vol que l'acompanyi a un acte d'Òmnium o avortar. Sí, o avortar la seu d'Òmnium. Bueno, tot sí, sí, podem fer una gran barreja. I ara un tema important, especialment per les persones que estàveu preocupades pel futur laboral de Miquel Iceta, que no sou poques. Tenim bones notícies. Miquel Iceta ja ha trobat feina! Sí, és una boníssima notícia. Iceta sí. Serà el nou ambaixador d'Espanya davant la UNESCO, amb seu i sou a París. Que et dic una cosa, no em sembla malament enviar-lo allà com a venjança per haver-nos portat a Manuel Valls. Mira, doncs mira, una altra concessió de Pedro Sánchez als independentistes. Iceta és un exemple de superació, perquè us feu una idea, va estudiar química i econòmiques. Com t'has quedat? Té dues carreres, Miquel Iceta? A veure, no, de química... Perquè paro de fer acudits d'aquest home, ja. No, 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 no. De química només va fer un any. I d'econòmiques? I d'econòmiques en va fer 5, però atenció, perquè només va cursar primer perquè va repetir 5 vegades. No rieu del fracàs escolar, per favor. No, no, no. El van acabar expulsant de la universitat, així que, nens i nenes de l'informe PISA, no està tot perdut, no. Sempre us quedarà a París. Oh. I, canviant de tema, continua el colabrot de les reunions entre el PSOE i els partits independentistes. Avui hem sabut com s'organitzarà el diàleg després de la investidura de Sánchez. Finalment, no hi haurà una taula, hi haurà 5 taules. Això vol dir que el PSOE podrà ignorar els independentistes a 5 llocs diferents. Però la pregunta que ens fem és per què calen tantes taules? Perquè passa, Natza, com els casaments. Tu no pots juntar la tieta de l'ANC amb el cunyat de Vox a la mateixa taula. Ah, bueno, o sí, pots asseure'ls junts i que el teu casament obri el TN a vespre. Exacte. Crim múltiple a Torrelles. No, no és fàcil, això de les taules, però intentaré explicar-ho. Mira, us he portat una pissarra. Mireu. Fem-ho gràfic, fem-ho gràfic. Fem-ho gràfic perquè tenim alumnes de l'informe PISA. Aviam, hi haurà una taula del PSOE amb Junts amb verificador. Jo us explico. Aviam. On? Aquí, aquí. Ho farem aquí, al final. Mireu. Ah, no, ho farem aquí. No, ho farem allà. A veure si... Hi ha la taula, ja hi ha moltes taules, només ens faltava aquest embolic. Aviam, si s'encén el llum vermell. Molt bé, correcte. Mira, una taula de PSOE amb Junts amb verificador. Espera, posa-ho maco. Ah, sí. Aquí està. Aquesta és la taula de PSOE, Junts i verificador. Després hi haurà una segona taula de PSOE... Sí. Amb Junts... Sí, i... Ojo, amb verificador. Però... També faran una taula PSOE... Sí? Esquerra. Uh-huh. Amb un verificador. Ojo, ha canviat el color, eh? Molt bé. Aquest és negre. Aquest serà diferent verificador. És el color del... El verificador negre. Del verificador. Una altra taula del PSOE com a govern d'Espanya. Val. És aquest. És sí. El mateix, però sembla diferent. L'altre no és com a... I, no. No, i amb Esquerra, val. On són? Com a govern català. Però aquí sense verificador. Sense verificador, que aquest verificador se n'ha anat a fumar, entenem. Però... No cal, aquí no cal verificar res. No cal verificar res. I per últim, PSC, que el tenim aquí, ha demanat fer una taula només de partits catalans. PSC... Amb... Una taula allargada. Sí, una taula allargada. Sí. Esquerra, CUP, el PP, Junts... No sé qui són... No, els comuns. No me'n recordo. I suposo que hi haurà una altra taula... Una altra taula només de verificadors. Que s'han trobat... S'han trobat... Amb el que estava fumant. On és l'altre? Aquí. L'altre verificador, aquí. Hola! Ha tornat, s'ha quedat aquí. En fi... Sí, el que no entenc és per què el PSOE i Junts tindran dues taules... Aquestes dues taules de PSOE i Junts diferents, no entenc. No aquestes dues diferents. No. Perquè han de parlar de temes diferents, Natza. Bueno, perquè han de parlar de temes... I per això necessiten dues taules? Això no t'ho puc respondre aquí, he d'anar a una altra taula. Thank you.
sí. Però, Jair, per dir això, calia que anessis a una altra taula? Un moment. Sí, ara que hi penso, la veritat és que no calia. Vine de Pública l'està passant i participa en el fantàstic sorteig de... Xxxt, no ho podem dir. Només ho sap la gent que ve de Públic i el CNI. Envia'ns un WhatsApp o, si prefereixes, un correu. Perdoneu, ja està, es torno a seguir. Sí, ja podem ja continuar? Ja? Podem sí. La Unió Europea s'està plantejant rebaixar fins als 17 l'edat per treure's el carnet de conduir. Què? Hòstia, però si el que hauria de fer és fomentar el transport públic. No entenc res, ja, dels que... No? Sí, ja ho tens. Ara els joves podran conduir el seu propi metro. Ah. Ara bé, el conductor haurà d'anar acompanyat d'algú que tingui com a mínim 24 anys i 5 anys d'experiència... D'experiència... En conduir. En conduir. En conduir, o que hagi vist Fast and Furious 3 cops. Que aleshores convalida. Escolta, a mi no em sembla bona idea que condueixin els de 17 anys. De fet, tampoc em sembla bona idea que condueixi la gent de més de 60. De fet, només hauria de conduir jo per la seguretat vial. Totalment d'acord. I per això ara impartiré una classe express per ensenyar a conduir a tots els joves de Catalunya. Però ho faré a la pantalla. A veure, a veure... el primer que heu de conèixer... nanos, joves, què tal? No, fet, no, tu no ets jove, no cal que facis de jove, tu no ets jove. Jo sóc el boomer que us ensenya. El primer que heu de conèixer són els senyals de trànsit. Els més habituals són... Perill, persona caminant sobre un piano gegant. El de perill, persona enterrant un cadàver. O perill, hem tornat al segle XIX, eh? La locomotora. El viatge Barcelona-Mataró, del 1850. Escolta, sí. Vols dir que ets la persona indicada per donar classes de seguretat vial? No sé per què faig una pregunta, perquè en realitat no m'ho pregunto. Jo m'he tret el carnet 3 vegades, me l'han retirat 2, i allà he vist coses que cap persona voldria veure. Una cosa bàsica que no t'expliquen a l'autoescola és que és important que quan viatgeu en cotxe ho feu dins el cotxe. No feu com aquest pobre noi que circulava assegut en un tobogant de joguina lligat al sostre i fent la salutació feixista. Això no ho destaca el titular, els hi sembla normal. D'acord, bueno, és xiclana. Sí, però... sí. Que igual allà és típic. No ho sabem. No, digui-ho d'anar amb un tobogant a sobre el cotxe. Les xiclanes són... Sí. Són de gent d'estiu, no? Una altra cosa molt important, no heu de conduir si heu begut alcohol. Això a molta gent li costa recordar-ho. Mireu si costa que fins i tot a un futbolista que es diu Drink Water... Que això vol dir... El van enxampar conduint borratxo. Drink water. S'hagués dit drink bourbon, drink patxaran, drink aromes de Montserrat, però drink water, una deshonra per l'avi drink water. I està desheretat, suposo. Home, evident, aquest no ha tornat a casa. En qualsevol cas, si la policia us atura per conduir beguts, correu-vos les excuses. La detenen per conduir borratxa i diu que és Hillary Clinton. És de les... Bueno... Molt mala excusa, no sé que sigui Hillary Clinton. És que potser és Hillary Clinton, jo tampoc. A veure, podem comprovar si és Hillary Clinton? A veure, companys? Jo també fa temps que no la veig. Jo des que va perdre les eleccions aquelles amb en Donald Trump no l'he tornat a veure. No, però hauria rejuvenit i passat quasi a l'adolescència. Sí, bueno, en fi. I esmorzar xococrispis amb fentanil. Però bueno, com tothom sap, aparcar és una de les maniobres més difícils i per la que suspèn més gent, però només heu de recordar tres coses. Primera, no us oblideu de posar el fre de mà o el fre que sí. Ai! El tanto, què passa? Ei, senyors! Susto! Fa mal de veure. No mal. I el que fa mal de veure i no té res a veure amb conduir és a partir dels 50, camisa groga, no. Segon consell, si aparqueu al carrer, abans heu de pensar bé les maniobres que voleu fer. Atenció, aquest cotxe, enrere, endavant, no sabem on va, desapareix allà darrere un croma, bueno, molt fort, senyor, estupor, però, al tanto!
jo no entenc quin pedal has de tocar per sortir turbopropulsat enrere. La senyora Bassett a mirar què passava. Sí, no? Bueno, perquè he notat un cop que he tocat. Sí, bueno, hi ha 16 morts, sí, senyora. Sí. Ara, anar a aquesta velocitat cap endavant i tirar enrere no, després, això no és el més normal del món. Enrere. Sí, sí. Aquesta senyora ha vist Fast and Furious. Sí. I últim consell, si no hi ha lloc per aparcar, sempre el pots fer tu mateix, crear la plaça d'aparcament, no? Fixeu-vos molt bé en aquest senyor. Que... Ei, aviam. Bateria... No. Paral·lel, bateria... Aquí està bé. Aquí està bé. No me'l robaran? No, el tio ha entrat com si entrés a Gaza amb un tanc. Bueno, fins aquí la classe magistral. Si seguiu aquests consells, sereu bons conductors. I si mentre conduïu teniu algun dubte, consulteu el mòbil. Moltes gràcies, Jair. Seguim en directe a TV3. Agafa les teves coses, no me les deixis aquí, que molesta. Sí, i dèiem, i ara rebem amb un fort aplaudiment a l'Anna Joven. Estàs contenta. Quina entrada. Cada dia has d'entrar així. Sí, a la feina, dic. Sí, no, també, quin cansament. Bona nit. Avui porto gossets, sí. Galls, ovelles, rotllo rebel·lió a la granja, o com li diria el jutge Llarena, rebel·lió, sedició, malversació i desobediència a la granja. Sí. Recordem, Anna, que tu expliques les notícies de la setmana fent servir vídeos d'animals. Tens algun exemple per il·lustrar, per exemple, el tema dels verificadors, que és un dels grans temes de la setmana? I tant que sí, no m'ofenguis, clar que sí. Tu què vols veure, un vídeo d'aquests? Doncs sí, dissabte vam conèixer el verificador de Junts i aviat sabrem qui tria Esquerra. Però si hi hagués una reunió entre Junts i Esquerra, també es portaria cadascú al seu verificador. Quin paper tindríem? Oh, veiem-ho en aquest vídeo. Sisplau. Atenció, heu sentit... No és un gos. No és un verificador, és un velociraptor. Però què és aquest? No sé. Aquests gossos fan aquesta pressa. Sí, és que aquests gossos tenen aquest so, no borden, tenen aquest so. Criden. Aquest gos, que la raça no sé quina és. No, jo tampoc. Un puc, a mi no en anglès és puc. Un puc, eh? Puc, bueno, un i el nom ja semblen unes sigles d'una droga. No puc. Què dic? En té molts problemes, aquest gos, sempre. Té molts problemes. També podria ser, a part d'Esquerra i Junts, també podria ser Podemos i Sumar, que definitivament... S'han escindit, s'han separat, s'han barallat i, per tant, també podien tenir aquesta conversa tan agradable a crits. A crits, ja! Sí. En fi, mentre Junts i Esquerra, ells es tiren els plats pel cap, hi ha una persona que està molt crescudeta, i és el Pedro Sánchez. Cada vegada se'l veu més segur de si mateix, com aquest gall d'aquí, per exemple. Mireu, atenció... A veure què passa amb aquest. De persona humana... Perdona, un moment. Aquí sota hi ha una persona humana. Però què són aquestes cames de Romario? Això és una disfressa. No. Són dos persones. Sí, home, això és Euro Disney, una cosa d'aquestes. O potser un segurata de la discoteca Titus de Badalona. Això ja no sé de què em parles. Ha sortit, a més, ha sortit per un forat molt petit. Bueno, molt baix. I ha anat, sí. És com... Compte. És com allò que se'n va als edredons, que se'n va al buit. Sí, que fan així i després... Mai funciona, també t'ho dic. Ah, no ho he provat. Tu ho has provat, jo no ho he provat. A mi sempre se m'imparen. Ah, perfecte. En fi, seguim amb l'actualitat, perquè aquests dies s'ha parlat molt del tema de la Letícia i el seu excunyat. Si hi havia marro o no hi havia marro. Ojo amb aquest tema, ojo amb aquest tema. Jo no vull entrar en jutjar si a aquest senyor li hem de fer cas. No, res, no jutgem res. No, mai. No. Però mai. Sí que tinc imatges de com van rebre la notícia a la Zarzuela. Aquest és el rei. Aquest és el rei. Amb l'os d'algun avantpassat. Sí. Vés a saber. Déu meu, és aquesta cara. Aquesta és la cara. Ja és la que vaig posar jo. Sí, què més? Tenim el tema que segueix obrint telenotícies i és la sequera, quin mal rotllo. Per combatre-la s'aplicaran restriccions a 202 municipis i molta gent s'ha pres fatal que no es deixin omplir la piscina de la seva segona residència a Matadepera.
Sí. Com, per exemple, sí, sí, aquest cangur d'aquí, que mireu com ha reaccionat quan li volen treure el seu... Ai, Perdona, ha tirat una senyora a terra. Era una senyora? Hòstia, ara pensava que era un senyor. No, jo també, jo també. Bueno, no es distingeix, no sé, és que es veu tot terrós. No... És Austràlia. És Austràlia. Sí, és que... Però escolteu, també hi ha gent que té molta consciència climàtica i tot i que tenir un jacuzzi, inventa cosetes per fer bombolles a la piscina. Com, per exemple, aquest gos d'aquí. Eh? Oh! Un platet de llenties i després un jacuzzi. Ah, sí. Aquí s'ha vist... Aquí s'ha vist reconeguda molta gent, eh? Sí. Heu fet un o... Ho heu fet alguna vegada, sí, això, sí, eh? Home, i altres cosetes. S'està desinflant, aquest gos, pobret. Sí, és molt prim, és un galgo. Aquests dies també hem notat problemes d'abastament als supermercats. I no és que faltin aliments, tranquil tothom, sinó que la meitat de les lleixes s'han buidat per posar-hi torrons. Ah. Recordem que el Nadal és aquesta època de l'any en què et poses les botes i, de fet, la nostra reacció davant del mirall quan mengem molt després de Nadal és una mica com la d'aquest os d'aquí. Atenció, ara s'està mirant... Ai! Ai! No sóc jo, no sóc jo! Aquell canaló de més. No aquell tercer plat d'escalivada de vi. Esglai i indignació posterior, eh? Totalment, sí, sí. Jo crec que per això... Jo crec que per això cada any surten torrons de gustos perquè no en mengem més. Això és un tema, eh? Ai, no. Això és un tema. Això és un tema que hauríem d'anar ja tancant el tema dels torrons, sí, dels de gustos torrons. De torrons. Aquest, o sigui, aquest any en tenim prou amb tres. Què va la moguda? No ho sé, de pernil dolç, jo què sé. De pernil, al final... de crispetes. De crispetes. Ah, jo ho he dit de broma, això de pernil. No. Ah, n'hi ha de pernil. Una famosa marca de pernil. Això és com les patates fregides, que també tenen gust d'ou ferrat. D'ou ferrat i de pollastre. Torró d'ou ferrat n'hi ha? Torró d'ou ferrat? Bueno, ostres, què dius? Això què és, unes postres o un vermut? Estem aquí... Sí. No sé, però hi ha de tot. Però ara mateix a les lletges dels supermercats hi ha torrons que estan com aquest pobre gos d'aquí, que tenen una crisi existencial que no se l'aguanta. Mireu la corona. Però a veure un moment. Aquest, perdona. Jo vull ser una ovella. Però a veure un moment, per què diu, ho està fent per voluntat pròpia? No. Home, no sé jo, La pena que porta dintre. Aquest gos que es podia dir Torró, que és nom de gos, no? Sí, senyora. Torró. Sí, Torró. De fet, jo vaig provar fa poc un torró de foie d'ànec. Perdoneu. Fàstic. Bueno, sí. Pensava que anaves a dir torró de gos, que hauria sigut molt pitjor. No, calla. Espera't. Temps al temps, però espera. Ai, que bé. No us voldria ensenyar la meva reacció després de menjar aquell torró, però sí que, perquè esteu sopant, probablement, però va ser una miqueta així. Eh? Dius, torró de foie. Anna, què et sembla? És boníssim. Quina gran manera d'acabar. Moltes gràcies, Anna. Una basca. I ara és el moment de connectar amb els serveis informatius. Toni Cruanyes, bona nit. Bona nit. Avui al Telenotícies ens farem ressò d'aquesta patacada en el nivell de matemàtiques i lectura dels alumnes a l'informe PISA. És un retrocés a tota Europa, però Catalunya recula més que la resta d'Espanya en matemàtiques, en ciències i en comprensió lectora. És el primer informe després de la pandèmia i genera dubtes sobre l'ús de les tecnologies i també les aules d'alta complexitat. Tot això ho explicarem i també tindrem al Telenotícies la consellera d'Educació per donar les respostes de part de l'administració. I encara en política, els 5 diputats de Podem deixen Sumar i s'incorporen al grup mixt del Congrés perquè asseguren que és l'única manera de fer política. Aquesta decisió arriba després de mesos de tensions entre tots dos partits. Avui també s'ha sabut, en el cas de Catalunya, que Jéssica Albiach s'ha donat de baixa de Podem. Ho explicarem després de l'estar passant. Doncs estem en un gran moment d'entesa de partits, pel que sembla, Toni. Està la cosa una mica complicada. Tota l'estona són històries d'amor, el que expliqueu al Telenotícies. És preciós. Escolta, demà feu festa vosaltres, no? Sí, demà celebrem el dia de la Constitució i l'aniversari de la meva mare, concretament. Mira que bé. Doncs felicita-la de part meva. Moltes gràcies. A la teva mare. Sí, no, la Constitució, no, de part teva. No tinc el contacte directe amb la Constitució.
Moltes gràcies, Toni. Nosaltres tornem de seguida amb en Peyu. I ja tenim amb nosaltres en Peyu! Guapo! Bueno, ha dit guapo. Sí, això perquè... Sí. Bueno, en fi, no entrarem en detall. Una noia ha dit guapo. No, no, escolta... No, i no estava al guió, ho ha dit espontàniament, li ha sortit. Contra gustos, escolta, aquí no ens hi ficarem. Bona nit, Peyu, com estàs? Què tal? Normal, normal, anar fent. Normal, vas a algun lloc aquests dies de pont? Sí. O no fas festa perquè la Constitució no et va ni et ve, aquestes coses? No, sí, home, i tant que faig festa. Si som espanyols, ho som per lo bo i per lo dolent, eh? Sí, sí. Sí que és veritat. Mira, ara et preguntaria què és lo bo i què és lo dolent de ser espanyol, però no sé si vull entrar en aquest... No, jo crec que no cal que t'hi fiquis. Lo bo són els dies de festa. Sí. Jo surto d'aquí avui i vaig cap a Mallorca. Vaig a Mallorca a una trobada de pastors. Ah, anava a dir a prendre el sol a l'hivern, que per ara ets poc alemany com per anar a Mallorca ara mateix. Sí, seria raro. Però bueno, escolta... Una trobada de pastors. Sí, sí. Voleu aprofundir en això o anem a les notícies? Bueno, escolta, si queda... Anem a les notícies, però si queda temps... Sí, sí, sí. Sobretot per la trobada de pastors a Mallorca. No és que sigui excepcional una trobada de pastors, que entenc que de tant en tant us heu de trobar. De tant en tant, sí. Com tots els gremis. Tots els gremis, esclar. Vas allà, plores una mica... Molt bé, deixem-nos d'històries. Anem al tema, sisplau. Anem al tema, perquè mentre estem aquí xerrant, alegrement, potser hi ha algú a Terrassa robant qualsevol cosa. Jo, per favor... No, per favor. Per favor, que també són persones, la gent de Terrassa. Sí, no, home, que sempre estem etiquetant el personal. No estic etiquetant a ningú, és una prova real, no és cap prejudici. Cada any, quan arriben aquestes festes, les dates de Nadal, hi ha tradició que algú robi alguna peça del pessebre de Terrassa. És així. Però a veure, això és molt pitjor que robar, és un sacrilegi. És doble delicte, és robar una cosa sagrada. Doncs ha tornat a passar. Mireu, enxampen dues persones intentant robar figures del pessebre de Terrassa. De veritat que la baixesa humana... No té límit. No té límit. I aquests els han enganxat, però podrien haver desaparegut el nen Jesús o la Verge Maria, com ja ha passat altres anys. I és que la tradició de robar figures del pessebre de Terrassa ve de molt lluny. Just fa un any, mireu, desembre del 2022. 4 denunciats per intentar robar figures del pessebre de Terrassa. Però què són d'or massís, les figures? Em sembla que és guix, que amb l'aigua es desfà, vull dir, que ja veus. Desembre del 2021, fa dos anys, roben Sant Josep i el bou del pessebre de Terrassa. Imatge tristíssima de la Mare de Déu sola amb el seu fill. Bueno, sé què dir-te. Bueno, a veure, el Josep tampoc se'l trobarà molt a faltar, perquè el que va fer... Han deixat l'essència. Sí, que és veritat. Cada any algú o altre roba les figures del pessebre. A vegades, com va passar el 2021, tornen a aparèixer en algun altre punt de la ciutat. Això és més inquietant. Ah, bueno, això... Troben la mula del pessebre de Terrassa a l'Alzina del Salari. Però això s'ha d'interpretar d'alguna manera. Deu tenir alguna explicació. Això és una performance que vol dir alguna cosa. Jo trobo que la mula fa molta pena sola aquí al mig del bosc. Sí, sí, és terrible, però per dures que siguin les imatges, s'han d'ensenyar, Jair. No, no, Catalunya va saber. Va saber, Catalunya. És que això està passant a Catalunya. Això està passant aquí. Catalunya vol cebre. Ja està passant. Aviam si veient aquesta pobra bèstia abandonada aquí al mig del bosc, la gent pren consciència i deixa de robar les figures de Terrassa. Segur. Fins i tot hi va haver un any que el robatori es va convertir en un segrest. Concretament es va segrestar el nen Jesús. No, home, això sí que ja és una blasfèmia, eh? O sigui, segrestar el nen Jesús. Quants manaments estàs violant? Tots. És que no, bueno, tots. I els que no es van escriure també els estàs traspassant. Però aquí hi ha Terrassa, les FARC. Noi, els autors, mireu, els autors...
van enviar una foto de la figura amb un exemplar de la premsa d'aquells dies i amb la petició d'una recompensa. Una recompensa, eh? Que qui l'ha de pagar? Els seus pares no són figures de guix, no, no mouran un dit. Bueno, però escolta, van rebre uns quants regals del Reis d'Orient, no sé. Jo recomanaria a l'Ajuntament de Terrassa que, sabent que cada any passa exactament el mateix, ho incorporin ja com a tradició nadalenca, mira, que facin dos pessebres, sí, un d'exposició i l'altre ja pensat perquè el robin. Bona idea. Sí, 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 els hi facilites la feina. Ah, llavors home, fas una mena de gincama per trobar les figures als mateixos veïns. Clar, ja un agent de policia que digui aquest no és el de robar. No, no, el que de robar és la... clar, que t'indiqui. Sí. A veure, és Nadal, també hi ha d'haver un espí nadalenc entre lladres, ah, una cosa... Respectem-nos, respectem-nos. Els lladres, entre nosaltres. Bé, per sort no tot són males notícies, com el robatori recurrent del pessebre de Terrassa. També hi ha espai per la il·lusió i l'esperança, perquè, amics, amigues catalans, catalanes, s'ha acabat la sequera! Bravo! Això sí que és una bona notícia. Home, home, i s'ha acabat gràcies a Vic, que això és el més important. Però sí, o sí. Cada 3 anys que no plou? Eh? Què estàs dient? No, fa 3 plourà. Anys que no cau ni una gota. Plourà. I a Vic, menys. Ben aviat. I serà gràcies a la capital de la meva comarca, o sigui que com a representant d'Osona, doneu-me les gràcies, si us plau, deixeu-me que m'acosti, toqueu, podeu tocar el trompeta, us he salvat de la misèria absoluta en la que hauríeu quedat. La meva aigua apaivagarà la vostra set. Però pots tornar al teu, pots tornar al teu lloc, que t'ha agafat un deliri de grandesa. Això de fer de profeta li agafes gust ràpid, sí, eh? No, vale, en un segon ja has entrat en el paper. Serà que el portes a dintre? Pots saber què estàs fent? Què és això? Bueno, el Milei d'Osona. Què es fas prometent coses que no pots? Escolta, bàsicament estic donant bueno, que la gent em dongui les gràcies, recollint la gratitud, perquè Vic, la capital d'Osona, la meva comarca... Sí, ja ho has repetit. És la responsable de que la sequera tingui els dies comptats. Mireu la notícia. Les campanes de la catedral de Vic repicaran per cridar a la pluja i acabar amb la sequera. Ah, val. No, és que pensava que era una bestiesa. No, és un sistema que sempre ha funcionat. Veig moltes cares d'il·lusió entre el públic. També... veig algun incrèdul, algú que li sembla que tocar les campanes i provocar la pluja no té cap base científica, potser? Hi ha algú que pensi això? Bueno, jo el que no acabo d'entendre és per què no les han picat molt abans, les campanes. Bueno, també és veritat que hi ha molta enveja. Sí, i amb els d'Osona sempre tenim molta enveja. Bueno, escolteu, de moment s'ha aconseguit el mateix amb el repic de campanes que amb la cimera del canvi climàtic dels Emirats Àrabs. Aquí tens tota la... Estem 0-0. I costa molt menys les campanes de Vic. Repicar les campanes, és veritat, no va amb gasolina, aquella campana, molt rara hauria de ser. No contamina, costa molt menys, la gent no s'ha de trobar al campanar, en fi, tens prou de quedar-te a casa i sentir-ho. Ara no ha plogut ni una gota. Bueno, un moment, hòstia, no és una cosa immediata, tampoc. No, no. Això es va fer dijous. Dijous passat es va fer el repic de campanes, han passat 5 dies. Sí, quin marge, quin marge. La campana quin marge té, el miracle quin marge té. Bueno, de moment paciència, abans de sumar-vos al carro dels negacionistes del poder de les campanes, paciència. La veritat és que jo, quan vaig llegir el titular, estava molt esperançat. Vaig pensar, ja ho tenim. Escolta, coses més inversemblants han aconseguit amb la religió. A tu et diuen, fa uns anys, que hi ha un grup de gent amb un dels patrimonis més importants d'Espanya que no hauran de pagar l'IBI de cap de les seves propietats, i tampoc t'ho creus. Algun poder tenen, aquesta gent. No, i tant. Uns quants. Ja està. Com a poder, el que s'entén per poder, tenen. Que ens beneficia la majoria, no ho sé. Això ja és una altra cosa. Bueno, ja us dic, llegint el titular, el sentiment va ser d'esperança. Quan vaig anar al detall de la notícia, ja em vaig espantar una mica més. Què passa? El ritual inclou el sacrifici d'algun nen petit? Algun fill d'un capellà? No. Hem de sacrificar el fill del capellà. El tema és que, per fer ploure, s'ha volgut recuperar el que es coneix com el toc de tempesta de Santa Bàrbara. Això és un repic de campanes que s'utilitzava fa segles per foragitar les tempestes i evitar els aiguats que feien malbé els camps.
Però justament el que volem és que s'acabi la sequera. O sigui, l'objectiu és el contrari. No passa res, no passa res, no passa res. Ho tenen tot controlat. Sí, faran el retoc de Santa Bàrbara, el que serveix per espantar la pluja, però diuen textualment al grup de campaners de Vic que el farem a la inversa. Intentarem que plogui. Jo ho trobo arriscat. Perquè com es toca una campana a l'inversa? Però que no tenen una altra història que sigui per cridar la pluja. Es veu que no, és el de Santa Bàrbara. La campana, que jo sàpiga, no sóc campaner, però només pot picar. Sí, sí, sí. A mi em fa por que Santa Bàrbara no ho entengui. Bueno. Estem parlant de... Bueno, no ho entengui, és que l'estan confonent. Clar, o sigui, clar. La culpa no és de Santa Bàrbara. No. Clar. Home. És un repic de campanes que no s'utilitza des de fa segles. Tu posa't en el lloc de Santa Bàrbara. Fa 300 anys que ningú fot el repic de campanes aquest. De cop i volta, dijous passat, sents... Hòstia, les campanes de la catedral de Vic. Què passa? Aquesta dona, què collons vols que se'n recordi si la cançoneta anava així o anava a l'inrevés? Tu diràs. Si tu sents una cançó a la ràdio i al cap de 5 minuts no te recordes de la lletra. Exacte. Home, estem parlant d'un repic de campanes que s'utilitzava a l'edat mitjana. Per més santa que sigui la Bàrbara aquesta, ella sentirà campanes, dirà... Ui, volen que faci allò de les tempestes, que les faci fora. No esperarà a escoltar el detall de la campana, si va al dret o al revés. Clar. A veure si amb la brometa aquesta el que farem serà allargar la sequera. Ai, contraproduent. Jo no m'arriscaria, no? Però ja s'ha fet, es va fer dijous. Som a dimarts, fa 5 dies que es va fer el repic. Podem donar un parell de dies més de marge, però no fa bona pinta. No fa gens de bona pinta. Nosaltres estarem pendents aquests dos dies. Moltes gràcies, Peyu. A vosaltres. I nosaltres marxem. Demà és festa, per tant, tornem dijous. Bona nit a tothom.